Molt bé, bones gràcies, moltes gràcies i gràcies per convidar-me a vindre ací a Barcelona a fer esta intervenció, esta xicoteta intervenció que bueno, com que de certa forma la ciutat de Barcelona i més específicament la Universitat de Barcelona és la meva segona casa, perquè jo, de fet, la primera oposició la vaig traure ací a la Universitat de Barcelona, va estar una llarga temporada ací. Finalment estic a la Universitat de València. Bé, el meu perfil, per aclarir alguna coseta més del que de la presentació de Joan, que també volia donar les gràcies a ell i a l'organització d'esta jornada per l'atenció que han tingut, lo fàcil que ens ho han posat. Per aclarir una miqueta la presentació, jo soc d'origen, soc psicòleg, doctor en psicologia, i ara estic a l'Institut de Criminologia i Ciències Penals, però d'ahir un poc la tendència dels meus continguts que vaig anar exposant. Transitoriament estic de director de l'Institut de Criminologia i Ciències Penals de la Universitat de València. I pel que fa al màster que ha anomenat, soc codirector del màster de Criminologia i Seguretat de la Universitat de València i també codirector d'eixe que ha anomenat de la Universitat Catòlica. Vull dir que hi ha una codirectora que és de la Universitat Catòlica, vull dir que compartim l'àmbit. I el meu treball se maneja més en l'àmbit de la psicologia forense, és a dir, de les avaluacions de les persones. Per tant, quan que ens proposen això, aquesta proposta de tema, parlar del perfil criminològic, és cert, nosaltres hem fet alguns treballs, algunes tasques al voltant d'això, però més que resultats molt impressionants, vinc a compartir reflexions que hem fet dins de l'equip de recerca i alguns resultats també de les investigacions que hem fet, no massa. Bé, com que aquesta diapositiva ja la veurem una altra volta, simplement és per marcar que al voltant de l'any 2008 comencem a treballar d'una forma més sistemàtica en esta qüestió, tractant d'elaborar, detectar quins són els indicadors més característics i si funcionen o no algunes mesures alternatives que es plantegen amb els penats amb delictes contra la seguretat vial o del trànsit. I, efectivament, surt el llibre que anomena Joan Galeano fa una miqueta. En el meu cas, vaig estar treballant en el tema de seguretat viària fa uns anys més, no? Uns anys més endarrere. La qüestió és que quan ens plantegen aquesta proposta, nosaltres no hem escrit en ningú lloc aquest perfil criminològic, no? I quan ens plantegen aquesta proposta, quasi ens hem de posar a reflexionar respecte a com descrivim aquest perfil criminològic. La primera reflexió que fem és que tenim una gran limitació en el perfil, perquè sovint es parla dels delictes com a delicte principal, és del que té a veure amb la seguretat vial, i normalment nosaltres hem treballat més en aquest tipus de penat, però, segons les dades de la Secretaria General d'Institucions Penitenciàries, sense comptar Catalunya, del 2012, això només suposa el 25% dels que tenen una condemna per un delicte relacionat amb la seguretat vial. Per què dic que treballem habitualment en això? Perquè són els que tenim més accés, i són els que tenim més accés perquè a la Comunitat Valenciana sembla que la mesura sistemàtica estiguin en penats o estiguin en mitjà obert o demés, és el curset. El curset, i dic el curset perquè és el Taseval, concretament, que com que l'inventa la Universitat de València, sembla que és una espècie de locura. I no penseu que perquè estem a la mateixa universitat estem d'acord en massa coses. La segona idea per a dir que dificulta el perfil, la segona idea que dificulta parlar d'un perfil, perquè, clar, tots sabem que no és el mateix. D'entrada, a mi me'n costa molt fer perfils. Per què raó? I dona una assignatura que es dona psicologia criminal, que es diu psicologia criminal. Per què raó? Perquè fer els perfils el que fa és perdre, efectivament, la identitat, la especificitat del subjecte que has d'analitzar i el que probablement és que decidir què fas amb ell, on el col·loques i on l'orientes. I l'altra és perquè sovint fem els perfils, lògicament, no té menys coherència, té molta coherència, començant de punt de partida, el delicte, i oblidem que la major part dels subjectes que estan en presó són multidelinqüents, fan comissió de molts delictes diferents. I acabem creant perfils
que sobretot en alguna part de la part de la difusió dels perfils, pues el antisocial, psicòpata o semblant, estan tots expuestos, no? Com si fora el gran perfil i el més socorregut per explicar-ho tot. I al final desvirtuem el treball seriós que suposa tractar d'analitzar quines són les característiques per a poder implementar mesures específiques sobre un individu. En tot cas, llevat aquestes salvetats meues personals, vull que aclarir que ho hem fet l'esforç i un segon element del que limita el perfil és que una part molt rellevant dels penals que nosaltres hem treballat, segons la Secretaria General d'Intencions Penitenciàries o algun altre treball centrat en el treball en benefici de la comunitat, en el nostre cas, doncs, Picassent 2012, com un exemple dels que hem analitzat, doncs un percentatge elevadíssim, discrepem en les dades de la Secretaria General d'Institucions Penitenciàries, un percentatge elevadíssim estan ahir, entre altres coses, per un delicte relacionat amb l'alcohol. Aleshores, fer un perfil d'un grup especial que, a més, està contaminat, bueno, contaminat no, però està creuat amb una elevada presència del consum d'alcohol, doncs el que està diguent-nos és que el que estem fent és un perfil ja sesgat en funció de justament de la personalitat i les característiques d'un individu que el porten a ser un consumidor relativament descontrolat, almenys, no anem a dir amb una addicció, però segur descontrolat, amb alta probabilitat descontrolat i molt probablement també addicte al consum alcohòlic. I això ja ens interfereix. Bé, els estudis que nosaltres havíem fet, per citar alguns només, són uns, el primer, que es fa de l'any 2008-2009, on treballàvem amb joves transgressors i joves no transgressors, és a dir, no eren empenats, condemnats. Per exemple, un dato especialment rellevat o interessant d'aquest estudi és que el 31% abans dels 18 anys ja havia conduït vehicle de quatre rodes sense permís. Exemple interessant d'aquell grupet. El 2011, empenats, que havien estat, si tenien indicat la mesura de la formació del programa en concret Taceval, del 2012 i el 2014. Bé, abans de començar i ràpidament per a poder aclarir-nos, la primera reflexió per a parlar d'aquest perfil és que estem parlant d'un delicte que és una conducta. És a dir, que és una conducta que té unes característiques especials. Diu que està dient, és una cosa molt evident, no? Doncs té unes característiques molt especials que les fan diferent a qualsevol altre delicte o que fan més complex tractar d'analitzar la seva perfilació. La primera d'elles, molt clareta, és que és una conducta d'elevada exposició i una conducta d'elevada probabilitat. D'inici, m'explique. En principi, quan uno se planteja, és una activitat que fem molt sovint, la conducció, no veig els efectes de l'alcohol, evidentment, ni en direcció contrària, però la conducció, i molt sovint ens trobem tots en la situació de prendre decisions entre la conducta correcta, normalitzada, ajustada a norma, parla administrativament, no entrem en el delicte en aquest moment, o la transgressió d'aquesta norma. Tant sovint com que en un quart d'hora de conducció tenim moltes més oportunitats de transgredir la norma que de complir-la. Per què? Perquè hi ha una situació molt més complexa, la transgressió. Això no succeeix en altres tipus de comportaments que defineix el Codi Penal. És a dir, la transgressió apareix com una probabilitat més baixa respecte a l'exposició a aquesta conducta. Què significa? Significa que tenim elevada probabilitat també del subjecte que vol ser transgressor de complir aquesta conducta. En segon lloc, és activa i d'elecció obligatòria, vull dir, tries obligatòriament transgredir-la, no és que hi ha, segur sense voler, les que apareixen en el Codi Penal són conductes que són, que has de fer activament el comportament i que impliquen una elecció obligatòria. En quart lloc, venen molt vinculades a la pressió social. No vaig a detindre massa en aquesta qüestió, però bàsicament, depèn del grup de referència, el grup de contacte, van estar influïdes substancialment. El que sí que m'importa és que és una conducta que les transgressions, fins i tot les que estan en el Codi Penal, tenen una baixa probabilitat de conseqüències, o almenys tenen una baixa experiència en les conseqüències, fins i tot no tan sols el fet de ser detingut, sinó en tindre un accident o tindre algun tipus de conseqüència per fer una transgressió d'eixe nivell.
si volem parlar d'un crim perfecte, és a dir, d'un delicte perfecte en quant a la seva comissió, que no te l'investiguen, doncs si assassines algú, és altament probable que te pillen, si agredeixes algú, també, si furtes, home, ja una miqueta més difícil, però si te'n vas de nit beguent alcohol en excés, saltant de semàforos i anant de direcció contrària, doncs no tens tantes probabilitats de que te detinguin. I almenys, això és la percepció que tenen els individus, com veurem en seguida. Més coses. Doncs hi ha una reduïda percepció del risc vinculada a la no experiència de conseqüències i hi ha una justificació tàctica, fins i tot en l'entorn social habitual, normalitzat, sensat o prudent, tàcticament, és a dir, votar-se un semàforo avui o excedir-se, o, escolta, que jo no bec mai, però avui, total, és un dia especial, és a dir, entrem en un marge que inclús socialment té un element de justificació tàctica. Finalment, hi ha un conflicte, estableix un conflicte de valors fonamentals que un tal Aznar ens ho va mostrar gràficament quan diu, si jo bebo, què dices tu que me digas a mi que tengo que beber? Pues, és a dir, aquest conflicte entre la norma social i el, diguem, els valors individuals de que el vehicle, el moviment, el trànsit es converteix en una conducta individualitzada que implica certa llibertat i que implica... Home, el pas a l'edat adulta en la nostra societat inclou una sèrie de coses, no? Inclou que pots fumar sense que te quedi l'atenció, que pots comprar alcohol, no? Que pots treure't el permís de conduir vehicles de quatre rodes, sí? Bueno, i que pots votar quan te deixa, no? Quan te deixa el plasma. Però avui, bàsicament, inclou una sèrie de coses. Bueno, doncs, esta és una d'elles, no? La possibilitat de decidir incorporar-te a la societat adulta. Doncs bé, en aquest context, on és un comportament on l'experiència de la transgressió, no parlo del Codi Penal, però la transgressió de la normativa, que s'aproxima a la transgressió, és molt sovint per a tota la població i la probabilitat és relativament elevada en comparació amb altres comportaments. No puc posar exemples d'altres tipus de delictes, però tots crec que m'esteu entenent. Doncs, què ens trobem habitualment de les persones que estan allí? Són persones que han segut sense voler, així que han tingut l'experiència, els han pillat l'única volta que ho han tingut? Doncs no. En aquest context, el que trobem habitualment, almenys en la nostra experiència, els nostres grups que hem analitzat, són reincidents. Reincidents no en el fet d'estar allí penats, reincidents en el fet de les transgressions a les infraccions greus en el trànsit, que tenen habitualment un consum problemàtic d'alcohol en un percentatge molt elevat, per tant, són subjectes que han utilitzat el consum d'alcohol vinculat al trànsit, i aquests són dades ja més interessants. El 51% van conduir per primera volta un vehicle de quatre rodes sense permís. No parlem de l'autoescola. L'autoescola és amb permís, perquè va un senyor autoescolero allà al teu costat o una senyora autoescolera ensenyant, té informació. No, sense permís la primera volta. El 9%, amb una mitjana d'edat de 30 i pico anys, segons grups 32, uns altres grups 34, 36, el 9% continua sense tindre cap tipus de permís. No és que els li han retirat el permís per excés, per punts, no, continuen, estan sense permís, sense ningú tipus d'acreditació legal que els capacite per a conducció de vehicles de quatre rodes o de dos. L'edat mitjana d'inici de la conducció és de 17,6 anys. I així, per a els d'estrangeria, el grup d'estrangers, la mitjana baixa a 16 anys. No sé, hi tenim un element cultural també, però els que globalment podem denominar latinos, és a dir, colombianos, bolivianos, equatorianos, argentinos, no espanyols, és a dir, latinos no espanyols, no italians, és a dir, són a Sud-amèrica, la mitjana d'edat de l'anàlisi nostra és de 15 anys la primera volta que van conduir sense permís, clar. Aleshores, què ens trobem? Ens trobem, en quant que fem al Parlament de la conducta, el que ens trobem és una experiència prèvia ja des de l'inici en un percentatge massa elevat d'individus que estan conduint ja transgredint la norma de començament. I tenim aquesta experiència de no conseqüència fins que arriba probablement aquest esdeveniment. Bé, per tractar d'analitzar una miqueta més els continguts
de les seues característiques, hem intentat organitzar-ho segons els models generals de predicció del comportament en les situacions de trànsit, algunes més dedicats a la transgressió i altres als accidents. Els primers models, aquesta diapositiva, es pot veure-la després, quan la tingueu ahir penjada, amb tranquil·litat, però els primers models, n'hi ha un grup de models que traten d'explicar els problemes de la conducció, els problemes de la seguretat viària en funció de la tasca i el sistema. Què demana, quina tasca, quines demandes fa la tasca i quin sistema tenim, sistema general de trànsit. N'hi ha uns quants models ahir, això té a veure amb les habilitats, amb les capacitats de l'individu, com les desenvolupa, perceptives, atencionals, decisionals i demés. Doncs bé, segons aquests models, per exemple, este gràfic en roig faria la línia dels meus recursos com a conductor, blau faria la gràfica del que em requereix el sistema que tinc al meu voltant. Veritat? Doncs mentre els meus recursos estiguin per damunt del sistema, tot va bé. En principi, per tant, se tracta de com, no és tant si els tens els recursos, sinó a sovint, i aquest és l'anàlisi que fem ara, i el trasladem al perfil criminològic, sinó com se autovaloren els teus recursos, les teues capacitats, les teues destreses, les teues habilitats. I com valores els requeriments del sistema. Doncs què tenim així? Doncs el que tenim així és que n'hi ha una tendència a autovalorar-se de forma experta. És a dir, no han tret el permís de conduir, ho han començat a conduir més abans, però s'autovaloren de forma experta. Són millors que els altres, com conductors. I a infravalorar en realitat el funcionament del sistema. Doncs això no podria ser cert o no, però la mitjana d'accidents, perdó, d'infraccions sancionades d'aquests grups està entre 2 i 2,70 i pico, 75-76. És a dir, que primer s'han detectat en infraccions greus, els que tenim així penats, en més, molt més endavant de la mitjana de la població general. I accidents també. És a dir, tenim uns quants, fins i tot de 4 o 5 accidents primer, normalment molt relacionats amb el consum alcohòlic. Per tant, encara que l'autovaloració sigui experta, vull dir, experta ha sigut una paraula per a descriure l'habitat, és a dir, s'autopercebixen com a millors que la mitjana en l'ús de la conducció i demés, doncs sembla que el resultat no és exactament expert. Bé, i si parlem de la conducta transgressora i monarem els principis de la conducta transgressora, el coneixement que se té de la norma, l'acceptació de la norma i demés, parlant del coneixement de la norma, com un altre model, doncs el que ens trobem, el coneixement de la norma, teòricament, és l'objecte de totes les mesures de formació vial, del que és pròpiament la formació vial, la formació dels conductors, el que és l'educació vial en les escoles, el que són les campanyes de diferents entitats que tenen responsabilitat en això, explicant com s'ha de fer, la transmissió d'informació de les modificacions, tota aquesta història tan interessant i tan important, que trobem que efectivament els nostres joves ja han passat per això. Jo no he passat mai per una campanya d'educació vial en el col·legi, més enllà d'un policia local que vingui a explicar-me les senyals. Doncs el que trobem en aquest grup és que el 42% són menors de 30 anys, per tant, havien de tindre formació d'educació vial ja tots, almenys en la comunitat valenciana, que és el punt d'extracció de la mostra, però el 43% són sense estudis o tan sols tenen estudis primaris. Tan sols el 25% més ha estat en secundària. Per tant, de la mostra que tenim de penats, el que ens trobem és que tenen un nivell d'estudi promig, jo m'agradaria després comentar si és així o així també, té una mitjana més per baix de la mitjana de la població en quant a nivell d'estudis, però formació bàsica i de més. Les proves del 16PF5, una escala específica d'avaluació de personalitat i altres elements, estimen que tenen un pensament relativament concret, és a dir, dificultats per entendre conceptes abstractes. Entendre la relació que n'hi ha en un concepte social on el principi no està en la norma, sinó està en la confiança amb la norma, resulta molt complex per a un pensament concret. M'explique. És a dir, quan jo me vote un semàforo, millor dir, quan jo passe un semàforo, no, compte al revés, quan jo passe un semàforo en verd, o el passe en verd perquè la norma diu que el passe en verd, doncs això és una concepció errònia. Jo el passe en verd, entre altres coses, perquè confie en que el reste dels individus que estan al voltant meu, en els semàfors en roig, estan parant-se. Confie en que el sistema de trànsit de control de semàfors funcione bé i que quan jo estic en verd, els altres que poden xocar amb mi estiguen en roig. És a dir, que hi ha un component
diguem-ne, de confiança en l'entorn social. Doncs la interpretació d'això és massa complexa, és absolutament abstracta per als pensaments de què estem trobant-se. Bueno, de forma molt concreta, el 32% tenia seriosos problemes de coneixement ja concret de la normativa. De concretament la normativa no parla de saber-se les normes de memòria, coses així, sinó si això estava bé o estava mal, si això era una cosa punible administrativament, si te llevaven punts, no feia falta saber-se els punts, però si te llevaven punts o podies anar a la càrcel, és a dir, aquest tipus de coses. Tenim una miqueta més endavant, perquè temps tenim poquet. Bé, per resumir aquest quadre, bàsicament considerem que en quant a l'acceptació de la normativa, parlàvem ara mateix del coneixement, ara parlem de l'acceptació, la segona diapositiva, el segon element, per a parlar de l'acceptació de normativa té a veure amb dos elements, per simplificar-lo psicològicament moltíssim, amb un control intern o amb un control extern. El control intern té a veure bàsicament amb la personalitat de l'individu o aspectes psicopatològics que poden descontrolar aquest control intern. Per un altre costat tenim el control extern que té a veure amb pressió social que poden tindre els individus de diferents nivells. Pues en ma casa la meva filla és la que em diu que em fiqui el cinturó si se m'oblida. Bueno, ara ja m'ho diu el cotxe també, però els xiquets són els primers que comencen a dir-te que no fumes, que no faces no sé què, que totes aquestes coses, incluïdes les de la seguretat viària. I en els altres la pressió social serà d'un altre grup, una altra referència. I el segon element de control extern són les conseqüències que es percebixen, les conseqüències percebudes del que jo vaig a fer. Si em bota el semàfor en roig, me l'estic jugant perquè me pot pegar una pinya a algú i no em dóna la gana, no vull patir això, no vull que experimentar això. O me poden llevar punts, jo què sé. Bé, doncs com a dos exemples. Anem a començar pel control intern. Efectivament, hi ha molts models que han desenvolupat la idea, s'ha posat dos exemples que ja els veurem, que els individus que estan penats, mare Déu senyor, 5 minuts, que els individus que estan penats tenen característiques de personalitat anormals, diferents al reste de la població. O fins i tot algunes característiques ja psicopatològiques, antisocials, de búsqueda de risc, de no aprenentatge, incapacitat per aprendre les conseqüències. Doncs bé, els anàlisis ens mostren, primer, que en quant a generals de personalitat sembla que en algunes característiques, en alguns dels nostres estudis, en penats, sí que apareixen, apareix una tendència major que sintetitzaré dient que hi ha un major risc de tendència a la compensació de la seva deficiència interaccional social, però la realitat és que altres estudis, per exemple, fets així en Catalunya per un bon company meu, Andrés Puello o Gallardo Pujol, diuen clarament que no troben diferències en el genèric de les característiques de personalitat. Nosaltres hem trobat alguna, però en algun grup molt específic. Però sí, en relació a l'alcohol, n'hi ha datos, ja els hem comentat abans, així fa referència també a dos treballs que també els troben, no? la conducta relacionada amb el consum d'alcohol. En quant a l'estabilitat emocional, no hauria d'utilitzar-se l'expressió estabilitat, ja no és personalitat normal, sinó patològica, deuríem dir inestabilitat, efectivament sí, en diferents instruments, diferents investigacions apareixen diferències tendents a indicar que són més inestables emocionalment, i en quant a la presència de característiques antisocials, doncs la tendència a una major conducta desconfiada, immaura o inclús agressiva. Bé, per tant, sí que n'hi ha diferències, encara que no sembla que són les més interessants. En seguida passem a les que, des del nostre punt de vista, són més interessants, que són aquelles que tenen a veure amb el control extern, com interpreten el control extern. Bé, en aquest sentit, resintetitzant un poc el que hem parlat fins ara, tindríem d'un costat un model com el de Weil que representa dues idees. Per un costat, el nivell de risc que jo estic veient en una situació en concreta i el nivell de risc que estic disposat a acceptar. I un poc del balanç d'aquests dos elements, un domador de circ que es clava amb els leons dins de la gàbia, doncs té una percepció de risc ajustada per les seues habilitats, com diu ahir, i els seus coneixements, jo no la tinc i per tant la meva percepció de risc és molt més elevada. I la percepció de risc que estàs disposat a acceptar, perquè encara que siguis un coneixedor molt ample de determinats animals, doncs no te claves des de la gàbia, el nivell de risc que estàs disposat a acceptar. Que té a veure el segon element en la teva personalitat, psicopatologia o un tema molt important que afegeix el model, el balanç
dels costos-beneficis, és a dir, els costos de la conducta prudent, els costos de la conducta transgressora, els costos de la conducta, els costos de la conducta, els beneficis de la conducta prudent i els beneficis de la conducta transgressora, és a dir, els quatre elements d'element. Bé, si mirem primer globalment, el risc percebut és inferior en els grups de penals que hem estudiat, és a dir, tenen menor percepció de risc. Però no se'n va molt, de la població general, si utilitzem algun tipus de sistema estàndard d'avaluació de percepció de risc. I en quant al que té a veure amb la tendència a assumir riscos innecessaris, doncs, utilitzant un instrument com el BSI, BIS de Barrat, grup A, grup B, són subjectes penats, control és població general, doncs trobem que algun grup sí, clarament, per uns altres grups no tant. És a dir, que sembla que Xina, utilitzant mesures tradicionals, no hi hagi relació. Sí que hi hagi, però hi hagi en una indicació que, bueno, si siguem estrictes per indicadors científics, no hi hagi. Bé, què és el que hem fet? El que hem fet és que tenim una diapositiva, que és les quatre que queden ara, quatre, espero que tinga possibilitat, sí, sí, però no crec. Vaig a transgredir la norma. Avise, avise. Estic disposat a acceptar les conseqüències. Bé, per tancar ràpidament. Tinc quatre gràfiques iguals, que bàsicament, semblants, que bàsicament el que diuen és, en l'eix vertical, en esta concretament, havent distribuït una percepció alta de probabilitat d'accident i una percepció baixa de probabilitat d'accident, utilitzant un criteri absolutament de 5, mitjana, de 0 a 10. I dalt, la probabilitat que et pillen, és a dir, la percepció que tens del risc que te detinguin. Doncs bé, els joves de menors de 18 anys, la seva interpretació que n'hi ha d'aquesta percepció del risc és la que teniu en la diapositiva. Ahí teniu els noms, doncs anar 220, el que diu, l'únic que necessiten aclariment és 220, és anar en una autovia a 220 per hora. I la de 110 no és anar per una autovia a 110 per hora, és anar per la ciutat a 110 per hora. Doncs bé, això, des del meu punt, molt més perillós, però bé, i molta més probabilitat que te pillen. Doncs quina és la probabilitat de tindre un accident? Doncs veiem alta i probabilitat que te pillen alt, indica totes aquestes són les que diurien, veiem, tenen elevada percepció de risc. Veiem que cada un, segons va la història, segons li afecta, no? Doncs utilitzar el cinturó o el casc els sembla per a ells molt perillós de tindre un accident, quan portar el cinturó o no portar el cinturó no té res ninguna relació amb un accident. És una mesura que si tens un accident és més dolent, però i està dins del grup de les que són d'elevada probabilitat que te pillen i alta probabilitat d'accident. Bé, votar-se un stop no és un problema. Votar-se un stop no és un problema. Té baixa probabilitat que te pillen i té baixa probabilitat d'accident. Bé, això és una percepció dels adolescents que han estat fent educació vial, normals, dins dels entorns educatius i que no esperem que siguin transgressors en el futur. Bé, estan també alguns quants transgressors així, però adolescents normals, la mitjana poblacional. Bé, aquest és el balanç, perquè quan es preguntes als penats quina és la probabilitat de tenir un accident en aquestes conductes, diuen, oh, moltíssima, del 99%, és a dir, totes són gravíssimes. Ara, si tu analitzes quina és la probabilitat que tu facis la conducta, quina és la probabilitat que tu facis la conducta, ara és risc acceptat, i quina és la probabilitat que te detinguin fent la conducta. Doncs ara canviem, perquè en vertical tenim la probabilitat de fer la conducta i la probabilitat que te detinguin. La zona roja, morà o el que sigui que hagi sigut la diapositiva, és la zona perillosa, perquè és una conducta, el teu nivell d'exposició al risc, d'acceptació del risc, en funció de la probabilitat de les conseqüències. Resultat, totes estan ahí. És a dir, n'hi ha baixa probabilitat que me pillen, interpreta això, què és el que trobes que és molt perillós, molta probabilitat que te pillen? Doncs que consumint alcohol, que és el motiu pel que estic així, m'han pillat. I conduir en direcció contrària. No m'he pogut resistir a comparar la probabilitat de la conducta dels adolescents. Veieu que se col·loca en el marge inferior. En aquesta diapositiva, ara sí que les ha passat ràpid, se poden comparar les dues poblacions. Blau
són els joves, roig són els penats que estan en centres penitenciaris per aquests motius. Bé, per tant, i ara sí, és la darrera de totes, que traguem un poquet en resum de tot això que hem estat expressant, i ara sí que en mig minut acaba. Doncs aquests 12 punts, que ha estat una miqueta resum. En principi, que ha estat una exposició al risc primerenca, pronta en la seva vida, i persistent, perquè són reincidents, en l'exposició al risc de comportament inadequat, que les conseqüències que han patit, han tingut més accidents de la mitjana, han tingut més infraccions, han sigut detinguts més voltes, no els han produït tant d'efecte, que sobrevaloren les seues capacitats, però que els efectes que tenen no estan en funció d'unes elevades capacitats, que tenen baixa formació prèvia i limitada capacitat formativa, la qual cosa plantejaria la necessitat de revisar algun dels programes. De fet, en alguns moments estan pensats per a persones que tenen capacitat plena de lectura i escritura i molts d'ells no tenen aquesta capacitat. És una conducta d'alta probabilitat, està vinculada al consum d'alcohol, a IOH és alcohol, que pot ser, en alguns casos, el risc sigui una compensació de la seva personalitat, que tenen baixa estabilitat psíquica, que tenen clars indicadors d'antisocials, que tenen una baixa percepció de risc, una alta impulsivitat de meritat, però especialment que tenen una reduïda percepció de les conseqüències i que tot això anticipa reincidència. I aquest és el perfil que més sovint ens trobem. Moltes gràcies.